Fou una pàtria, va morir tan bella que mai ningú no la gosà enterrar. Damunt de cada tomba un raig d'estrella, sota de cada estrella un català. Tant a la vora del mar dormia aquella son tan dolça de la mort, que les sirenes dia i nit sentia com li anaven desvetllant el cor. Un dia es feu una claror d'albada i del fons de la tomba més glaçada fremí una veu novella al cant dels cants. Foc nou, baixa del cel i torna a prendre, ja ha sonat l'hora d'esventar la cendra, oh pàtria de les tombes flamejants.